fa un any que va agafar el compromís amb el Departament d'Educació d'agafar el contracte per 6 anys d'aquesta acadèmia i ara ens trobem que a mes de març, sense saber ningú res, diu, escolta, allò que era necessari a principis de setembre, ara ja no ho és. Doncs sí que ho és, perquè les dades ho diuen, i el problema el tenim. Per tant, aquí no hi ha col·laborat ningú, no s'han assentat, no han consultat el Consell Escolar, que és necessari en cas de que s'hagi de produir un tancament acordat, i s'ha de saber que si no hi ha aquesta consulta al Consell Escolar i si alhora tampoc no s'ha arribat a un consens i a parlar, això no es pot fer d'aquesta manera. Està mal fet i el que està mal fet passa el que passa, que la gent hi protesta. I ara toca revertir i tirar enrere, perquè si no el conflicte el tindrem ara. I al setembre tornarem a estar aquí dient que els alumnes, que els centres escolars, que el Montessori que està aquí, que el Sant Jaume de la Fe, que altres centres públics estan rebent per sobre de ràtio, amb grups extraordinaris. És aquest el model, no pot ser. Algú ha de dir i ha d'aixecar la veu, i les famílies i els treballadors, i com no, comissions alcem la veu per dir-li al departament que s'hi posi i que ho solucioni. No pot ser que ens diguin no sabíem, no estem al cas de dades que són públiques. Per tant, que refutin aquestes classes, que surtin, que les ensenyin i que diguin que la gent hi cap, perquè no hi cap. I la solució, directora general de qui sigui o territorial, no pot ser que vostè em digui que vagin a 40 minuts, que som d'Hospitalet, que no hi tenim dret, la gent d'Hospitalet, som part d'aquest país. Per tant, no ens sentim ben tractats. Ha anat a pitjor, i a pitjor vol dir que ara ens trobem amb una decisió unilateral del Departament d'Educació d'autoritzar un tancament a la part de la ciutat d'Hospitalet més poblada d'Europa, al barri de Collblanc, Torrassa, incloent-hi la Florida també. Per tant, a partir d'aquí tenim les preinscripcions fetes, hem pogut accedir, són públiques amb elles, i tenim un greu problema. No hi ha prou places per tots els estudiants que volen estudiar aquest barri. La solució no pot ser més grups extraordinaris, dit bolets, no pot ser enviar la gent a 40 minuts de casa. La solució ha de ser garantir el dret a l'educació. Per tant, aquesta escola s'ha volgut tancar sense respectar aquest dret, i és per això que estem aquí per denunciar. Vam estar al Departament d'Educació la setmana passada, vam estar parlant amb l'Ajuntament, i us hem de dir una cosa, no ens aturarem, estarem, lluitarem i volem la casella anterior. El revocament s'ha de produir i hem de llavors parlar de quina manera es soluciona el problema. Però no pot ser que estiguem amb un tanco i ja veurem què faig amb els alumnes. Tanqui l'escola per la repartició que tenim nosaltres com a treballadors i perquè també tenim l'obligació i la responsabilitat de garantir l'educació dels nostres alumnes. Sense els alumnes nosaltres no tindríem feina. Per tant, defensem des del primer dia fins a l'últim, com que sigui l'última cosa que fem en aquesta escola, defensarem els nostres alumnes. S'han de quedar a la nostra escola perquè és necessària en el barri, a la Torrassa, a Collblanc, a l'Hospitalet, la ciutat més densa d'Europa. I això el departament ni ho ha valorat. El que no sàpiga el que hi ha a l'Hospitalet és perquè no té ni idea. Per tant, demanem, exigim que és necessari que no tanquin l'escola per al bé de totes les famílies, de tots els alumnes i de l'escolarització en general. Això no és garantir l'educació de cap nen, no s'ho mereixen. I la solució que ha donat el departament, evidentment, és una solució real. La solució que ens ha donat és inviable per les famílies que hi ha aquí a l'Hospitalet. La solució és obrir una línia d'una escola pública que està a 6 parades de metro, que moltes persones no es poden permetre agafar el metro tantes vegades ni molt menys pagar un menjador. No tenen cap solució, ni posar autocars, ni res. I els nens s'han de quedar amb el seu barri, que és aquest, que és on viuen, que és on fan la vida social, que és on estan els seus amics. Els estan obligant a marxar, a deixar els seus amics, a començar una vida nova, amb l'edat que tenen, i que no es pot permetre tancament. El nostre projecte educatiu hi confien totes les famílies que estan aquí. El problema que tenim és un mal entès, una mala coordinació entre la propietat i la titularitat. Ningú ha pensat ni en els 350 alumnes ni molt més en els treballadors, perquè nosaltres no érem coneixedors de tot aquest cas.
Nova protesta de les famílies i el professorat de l'Acadèmia de Cultura de Collblanc-La Torrassa exigeixen que la Generalitat faci marxa enrere en el tancament del centre i obri una via de diàleg per poder arribar a una solució que permeti la seva continuïtat. Famílies i professorat de l'Acadèmia Cultura i el sindicat Comissions Obreres exigeixen a la Generalitat que revoqui, que anul·li la resolució de tancament del 6 d'abril passat, amb l'objectiu de poder posar el comptador a zero i cercar una solució concertada que permeti el manteniment del centre. Aquest dimecres hi ha hagut una nova protesta per reivindicar que l'alumnat, 350 nois i noies, puguin continuar al centre i no hagin de ser repartits per altres escoles i instituts, com proposaria el Departament d'Educació, tot i que de moment la majoria de les famílies han rebutjat fer la preinscripció per al curs vinent. També es vol garantir els jocs de feina del professorat. La solució no pot ser més grups extraordinaris, dit bolets, no pot ser enviar la gent a 40 minuts de casa. La solució ha de ser garantir el dret a l'educació. Per tant, aquesta escola s'ha volgut tancar sense respectar aquest dret. I hem de llavors parlar de quina manera es soluciona el problema. Però no pot ser que estiguem amb un tanco i ja veurem què faig amb els alumnes. Com que sigui l'última cosa que fem en aquesta escola, defensarem els nostres alumnes. S'han de quedar a la nostra escola perquè és necessària. Necessària en el barri, a la Torrassa, a Collblanc, a l'Hospitalet, la ciutat més densa d'Europa. I això el departament ni ho ha valorat. Comissions Obreres troba irregular que el Departament d'Educació autoritzés el tancament de l'Acadèmia Cultura amb una celeritat del tot inusual i denuncia que la sol·licitud de tancament no es va tractar al Consell Escolar com seria obligatori. També troba incongruent que la Generalitat renovés l'any passat el concert educatiu per 6 cursos més, si és que l'edifici no tenia les condicions adients per fer classe. Perquè és que això no s'entén. És a dir, el primer dret és el de l'escolarització. O és que potser aquí volen fer alguna altra cosa? És que algú hi ha amb interessos. És que pensar, podem pensar moltes coses. Per tant, no volem assenyalar ningú, però sí que volem alçar el dit i dir clarament que així no anem bé. I amb el suport del sindicat Comissions Obreres, el professorat i les famílies de l'Acadèmia Cultura estan disposats a mantenir les concentracions de protesta, amb l'objectiu de mantenir els llocs de treball i també, sobretot, el projecte educatiu del centre. Somos conocedores y confiamos en la continuidad de Academia Cultura, pero si me voy a tener que ir a sentar al departamento, también lo voy a hacer, porque no le tengo miedo. Somos un barrio humilde, trabajador, de gente que tenemos que dejar de hacer muchas cosas y me están dando donde más me duele. Me están dando en la niña. Tengo una hija, sí, señor Bargalló, y yo pienso y quiero continuar en Academia Cultura, que los pobres siempre perdemos. Famílies, professorat i comissions obreres consideren que la Generalitat ha de revocar la decisió d'autoritzar el tancament de l'Acadèmia Cultura perquè la propietat no se'n desentengui del problema i assumeixi la seva responsabilitat per cercar una solució a un conflicte que afecta un dret fonamental com l'educació. Conflicte també a l'Hospitalet de Llobregat, on avui famílies, docents i representants sindicals han protestat contra el tancament de l'Acadèmia Cultural, una escola concertada amb 70 anys d'història. El tancament arriba després que l'Arquebisbat de Barcelona, que és el propietari de l'edifici, ha deixat de renovar el contracte de lloguer a la titularitat del centre per diversos impagaments i desacords sobre qui havia d'assumir unes obres. Reclamen a Educació que faci marxa enrere en la decisió d'autoritzar el cessament d'activitat de l'escola. El departament assegura que no pot intercedir en un conflicte entre privats, però garanteix plaça per tots els alumnes en algun centre de la ciutat. Tenim un greu problema. No hi ha prou places per tots els estudiants que volen estudiar aquest barri. La solució no pot ser més grups extraordinaris, dit bolets, no pot ser enviar la gent a 40 minuts de casa. Els nens s'han de quedar en el seu barri, que és aquest, que és on viuen, que és on fan la vida social, que és on estan els seus amics. Els estan obligant a marxar. Per anar, anem tots al carrer, alumnes, famílies, mestres, no al tancament, al cultura, no al canvi. Amb la classe obrera. I això ho tenen clar la FEA, ho tenen clar la Nissan i ho tenim clar l'Hospitalet.
La classe obrera ha d'estar mobilitzada constantment davant d'una actitud que és irresponsable. Per tant, tots i totes a parlar amb les famílies, amb el veí, amb el botiguer, per la setmana que ve, fer més. Visca la classe obrera! Visca!